Per aixalada, la nit darrera és arribada. Al monestir, nos acabàvem de dormir quan l'espatec nos desvetllava tots en sec. Del llit saltam i a mig vestir el cor baixam. És la capella, com ull al cloure sa parpella, niu de foscor. Per fer-nos créixer més l'horror, l'ombra d'utxer veiem sortir de son carner signant la porta, que obre amb un colp de massa forta. Cinc solament, cinc la seguim fora el convent. A correcuites, esfraït, prenim la fuita, muntanya amunt. A l'esvenir-se'ns lo difunt, miram enrere. Lo monestir, ai, ja no hi era. Gran de vassall se l'emportava rost avall a tomballons. Monjos, capella, torreons, ramats, conreus, columnes i arbres. Sols s'oí un crit en les entranyes de la nit amb la tronada, que d'encontrada en encontrada tot rodolant, sembrà la mort més que l'espant i l'agonia.